Jo aquest Sant Jordi recomano Stieg Larsson, el llegat del Jan Stocklasa, que és un llibre trepidant. El Jan Stocklasa el que va aconseguir és accedir a l'arxiu privat de l'autor de Millennium i va descobrir una mica el seu projecte secret de tota la seva vida, que havia estat la investigació de l'assassinat del magnicidi de l'Olof Palme, que era, com podeu imaginar-nos, un magnicidi que l'any 86 va commocionar Europa. Llavors el que ha fet el Jan Stocklasa és estirar els fils on ho va deixar el Larsson. Per tant, tenim un llibre que es pot llegir, tot i no ser novel·la negra, es pot llegir com una novel·la negra i a més és a mig camí entre l'assaig, el periodisme d'investigació i una mica la gràcia del llibre, o la gràcia del llibre és que resol l'assassinat de l'Olof Palme i a més trenca la imatge d'aquella Suècia idíl·lica que molts de nosaltres tenim.